Bé, el doctor em va aconsellar que havia d'explicar-ho a casa i jo sí vaig arribar a casa tremolant com una fulla d'arbre i no sabia com els hi havia de dir. Però no recordo si els hi vaig dir ja al mateix moment o si vaig esperar una estona, això ja no recordo. Però sí que va haver un moment doncs, que tots estàvem asseguts a taula i els hi vaig dir, mira, tinc que explicar-vos una cosa. I llavors els hi vaig explicar que tenia aquest problema amb el vi, que el metge de capçalera doncs, m'havia enviat el cas i que ja estava en mans de professionals. Tots varen quedar una mica sorpresos, el marit diu, però si jo no t'he vist mai veure, només lo de la... Sí, sé que t'agrada veure vi, però no m'imaginava que passés això, perquè jo mai vaig estar èbria, mai de la vida vaig estar èbria, perquè clar, l'ampolla o l'ampolla i una mica m'adorava tot el sant dia, per tant, jo mai estava èbria. Després, el meu fill gran doncs, va reaccionar dient, ostres, dic, jo per Reis te vaig regalar una caixa de vi, dic, si jo ho hagués sabut no ho hauria fet.